Doncs jo sóc el Ryan Palazón, estudio aquí a ENTE de carrera de CDI i m'he anat a Corea del Sur, a Busan, a acabar l'últim semestre del segon semestre i poder-me graduar ja, per fi. Doncs un any abans, perquè porto això en documentació d'un any de temps, l'Òscar, el director, doncs ve, presenta com són els programes internacionals, quines opcions de països hi ha, i Corea del Sur doncs era una d'elles, i realment era la que em va causar millor bona impressió. Així que vaig començar a tramitar tots els temes, et demanen pues, nivell d'anglès, bon procés acadèmic, documentació, expedient, i després, un any darrere, ja estava allà. La vida allà a Corea no té res a veure, és un altre món. Per començar, la gent, la barrera d'idioma, cultura, és increïble. Si t'enganxa, és un país com per quedar-t'hi. Després, la qualitat de vida, temes de serveis socials cap a la gent, hi ha un munt de el que són convenience store, que sempre estan oberts 24 hores, un munt de funcionalitats, l'educació també és molt oberta al públic, moltíssimes ajudes, això és increïble. Durant el semestre, que jo era el segon semestre, vaig anar allà, vaig convalidar algunes assignatures d'aquí d'ENTE, les vaig poder fer allà. Vaig fer assignatures sobretot relacionades amb enginyeria informàtica i game design, ja que la universitat allà és sobretot molt famosa internacionalment en disseny. I l'horari és completament flexible, hi havia assignatures que es podien fer remot o accedir presencialment, els exàmens similars als d'aquí, i bueno, així anar fent. Jo crec que si és un alumne que ja té com les ganes d'intentar conèixer fora experiències o créixer de forma professional, perquè aquí es viu de forma molt còmoda, doncs sortir una miqueta d'aquest confort i viure noves coses, nous sistemes educatius, potser buscar carreres fora a l'estranger, jo crec que és una molt bona oportunitat. A més, ENTE o la UB com a general ofereix bones ajudes, sobretot si és per Europa, doncs el govern la paga cada mes. Opinió pròpia, jo m'hauria quedat completament a Corea. Potser hi torno més endavant, així que jo crec que si és un estudiant tipus semblant al meu perfil, podria encantar.